El camí ramader de Marina ja compta amb un mapa en versió impresa per a tots aquells que el vulguin fer. L'Associació Camí Ramader de Marina i l'Ajuntament de Llívia l'han presentat aquest divendres en un acte que ha plegat més d'una quarantena de persones al consistori llibienc. El document recull el tram entre la Bullosa, a Llívia, i la cara sud del Moixeró, al Berguedà. Aquest mapa forma part d'una col·lecció de 4 mapes que recolliran la totalitat del recorregut d'aquest camí. Avui dia, l'associació ja té editats els mapes del Pirineu Oriental i també del Lluçanès. L'editorial Piolet està l'encarregada de la maquetació i la impressió del mapa, publicat en 4 idiomes i que inclou una breu explicació del camí ramader, de la seva història i potencial i també un decàleg del bon excursionista dels camins ramaders. Per promocionar a tots els municipis que hi ha al voltant d'aquest camí, però és una promoció a partir del sector primari, a partir de la transhumància. Llavors, volem promocionar tot el patrimoni que hi ha al voltant, no? I que aquest camí el pugui seguir persones caminant, però és el que sempre diem, no? Que és un turisme lent, un turisme de vedar, de contemplar. El Camí Ramader de Marina és un projecte que vol preservar, potenciar i promoure la ruta transhumant que ha permès el moviment de ramats entre el Pirineu Oriental i el litoral, el Penedès i el Garraf. Fa aproximadament 230 quilòmetres recorrent Catalunya de nord a sud, des de les muntanyes de Cerdanya fins a la sorra de la platja de la Marina del Penedès. De tots els camins ramaders de Catalunya, el Camí Ramader de Marina és aquell del qual es té una referència més antiga. Dins d'aquest projecte de recuperació, dissabte va tenir lloc una sortida a peu des de Llívia fins a Angostrina, tot resseguint aquest traçat.